Amb el nou planejament urbanístic, aquest pavelló podrà créixer cap a l'àrea del camp de futbol per acollir una piscina, un gimnàs i unes instal·lacions esportives més modernes. La pràctica d'esports a l'aire lliure es traslladarà a la zona del camp de futbol Los Pinos. En els terrenys adjacents està previst el camp de futbol 7, una pista d'atletisme i un skatepark. Alors, ara, en aquest moment, necessita de tots aquests equipaments perquè veus que la gent els utilitza i a més perquè tot això també va en sintonia a el que sempre diem, que una manera de desestacionalitzar Menorca també és a base de béns deportius i Aló vol tindre aquest producte per poder-lo oferir. La piscina és una de les instal·lacions més esperades pels veïns, sobretot per evitar els desplaçaments a Maó o Ciutadella, els dos únics municipis que en tenen. Molta gent de soci ens polera molt, i clar, almenys no s'hauríem una distància i per si estiu també estaria bé per si és. La gent de poble se'n va molt a fora a nedar i aquí seria supernecessari. Així no tindrien que irse los chavales a otro sitio y una piscina todo el año para poder bañarse, para poder hacer ejercicio, terapia. El pla contempla la creació d'un carril bici entre el poble i la urbanització de Son Bou i es preveu que els 500 aparcaments actuals es converteixin en 1.300. També es dupliquen els metres quadrats per a zones verdes. Amb 9.000 habitants actualment, Alaior preveu un sostre de població de 14.700 fins a l'any 2033. El creixement urbanístic està dissenyat cap a la zona de Cal en Busquets i el Cos.